Hola, em dic Jessi Maura i us dono la benvinguda al curs de català des de zero. Podeu activar els subtítols en espanyol a la configuració, us podeu subscriure al canal i activar la campaneta perquè us avisin cada vegada que pujo un vídeo i si us agrada el contingut del vídeo podeu donar like aquí sota. Avui tenim el primer vídeo o el que jo anomeno capítol 0. Farem una introducció al canal i també una mica de presentació de l'idioma. Si esteu preparats, comencem! Faré una presentació meva de manera molt breu. Vaig néixer a Palma de Mallorca, soc nativa bilingüe, parlo de manera nativa català i espanyol. Des del 2006 visc a Rosario, Santa Fe, Argentina, i del 2014 faig de professora de català. Generalment, els meus alumnes són persones que necessiten aprendre l'idioma perquè se'n van a viure a una zona on es parla català. També tinc alumnes que per una cosa o una altra han conegut l'idioma perquè potser l'escoltaven quan eren petits a casa seva o també perquè l'han escoltat en alguna sèrie de Netflix o alguna cosa d'aquestes i han volgut aprendre l'idioma. Però la veritat és que aquest curs està pensat per qualsevol persona que vulgui aprendre català. El català és una llengua romànica, és a dir, és un idioma que prové del llatí, com l'espanyol, el portuguès, l'italià, el francès, i que a la llarga del temps la població el va anar derivant com qualsevol dels altres idiomes fins al que tenim ara, que és el català. Us demano perdó perquè jo pensava que el mapa em quedaria una mica més gran, però la veritat és que no ha quedat així petit. Bé, perdó. Actualment el català es parla en tots aquests territoris europeus. És l'únic idioma oficial d'Andorra, encara que la població també parla espanyol i francès. És coidioma oficial juntament a l'espanyol a Catalunya, a València i a les Illes Balears, aquí és on jo vaig néixer, al sud de França, a la zona del Rosselló, i a una zona de Sardenya que es diu Alguer. El català, com qualsevol altre idioma, té diferents dialectes regionals. Nosaltres treballarem l'oriental central, és a dir, és el català que es parla en Barcelona i en els seus voltants. Però si vosaltres necessiteu un català d'una altra regió, no us faceu problema, no patiu, perquè segueix sent català. És com l'anglès dels Estats Units o l'anglès de Gran Bretanya, que potser tenim una diferència d'alguna pronunciació o de vocabulari, però l'idioma és el mateix. Bé, fins aquí ja tenim la presentació del canal i de l'idioma. Us convido que em seguiu a les altres xarxes socials com Curso de Català des de zero o a les meves xarxes personals buscant-me com Jessi Maura. Si no, podeu seguir el següent vídeo, que serà l'alfabet. Adeu!